el lema en què es troba el visitant tan bon punt entra al web és el mateix que constitueix... Per favor, entreu. Eres un fill de puta, bueno, de merda. Fill de puta. Xupla, senyora, xupla ahí. ¿Qué pasa tu capullo? ¿Qué cara de mongolo? No, va, puta. Eric Bergman, fill de puta. Os vole Dodi a tots els camaristes, a tots l'opressor, os vole, tot el que feu, ho vole? Policía, he demanat policia localitzada en esta zona. Estan pegant prou. Ja, per favor. Podeu entrar a dir? Vale, presto. Agarreu este. I els identificarem a tots. Què és el que ha passat? Ens han pegat a tots i han entrat dintre de cristals. Això no és veritat. Agarreu-lo, identifiqueu-lo. Endús-te-lo. Demana la identificació. Qui és el responsable d'ací? La Mireia, la filla de Castelló. Han entrat, ha rementat l'acte i ens començat a trencar cristals i insultar a tots i a pegar a la gent. Això no és veritat. No, a mi m'han tirat en terra també. Això no és veritat. No hi ha ningú que tingui sang? No, però és que això és una alteració d'ordre públic. Alteració? Tu no eres de Sueca ni tens res que veure Tu sí així. que altera. Tu sí que altera. Ja ho veurem. Y los hem vingut a dir que són valencians i espanyols i que no volem així Catalunya, ni Sueca, ni Mondara, ni ningún puesto. Ya está. Esta es la señora que yo porto en el cor. Sí, passant, va un motor de Sueca. No.
Jo estava així passant, ve uno, m'agarra l'ullera, me les trenca i ara quan torno jo a Mira, casa... ve l'agressió se l'han fet a ells. ¿Sabes qué es? No, ho sé. Jo sí que ho sé, és el grandote eixe, que m'agrada a mi. Jo sé que vinc i sense més ni menys. Els únicos que són Tu, en què has vengut? En què has vengut? Ja, a ti què t'importa que amigo? Què has vengut en ells? Per favor, no te pases en ells. Cap allà.